Hola, amigues i amics, com esteu? Sabeu quin dia és el 23 d'abril? El 23 d'abril és el Dia Internacional del Llibre. I a l'Escola Infantil Municipal de Castalla ens agraden molt els llibres, ens encanten. Sabeu per què? Perquè en els llibres hi ha històries molt interessants, aventures molt divertides. Avui, entre totes les educadores de l'escola, anem a contar-vos un conte. Però un conte molt especial, perquè el nostre conte d'avui no té pàgines de paper ni de cartó, com estos que jo tinc per ací. No. El conte d'avui, les pàgines són de pedra. Són pedres que tenim en una caixa màgica. Voleu que comencem? Esteu preparats i preparades? Señoras y señores, el cuento va a empezar. Estén todos atentos, no vayan a perder un trocito de historia que va a comenzar. 1, 2 y 3. Hi havia una xiqueta que li diuen Sofia. Portava uns dies a casa, però no li importava, perquè cada dia mirava per la finestra i jugava a imaginar històries. Imaginava un edifici, els cotxes, el parc. Ui, què és el que ha arribat al parc? A veure, què és el que hi ha? A veure. Un bassal. Com estos dies estan grisos i no para de ploure, ha aparegut un bassal molt gran. Oh, quan que m'agrada a mi saltar i fer esguitar l'aigua dels bassals. Però el que més m'agrada de tot és veure tota la vida que hi ha dins d'ells. Sabeu què em vaig trobar una vegada? Una vegada recorde que em vaig trobar una granota. Era com la meua mà de gran i pegava uns bots molt alts. Avui, des de la finestra de casa, no arribe a veure bé si n'hi ha una granota. Però espereu, que vaig agafar els prismàtics i ací podem veure què és això de colors que està voletejant. Què serà? Però què veig? És una papallona! Una papallona en uns colors molt vius, igual que els que jo li haguera pintat en un dibuix. Va volant per tot el parc, però sempre s'apropa a descansar a una fulleta que va ballant pel bassal. Sabeu què? Me la imagine cantant una cançó, perquè segur que com jo ja està un poc cansada d'estos dies tan grisos que tenim. Segur que està cantant. al sole. Vine a veure. La papallona vola i vola, però esta vegada no s'ha parat a la fulleta del bassal. Se n'ha anat directe a... Ui, espereu que la perd! Papallona, on estàs? Per fi l'he trobat. És que això de mirar amb prismàtics encara no ho controlo massa bé. Està en un cirer. Els seus colors es barregen amb el verd i el vermell de les cireres, que estan començant a créixer. Tal volta, quan puguem eixir de casa, li diré a la mare que passegem una vesprada i pillem unes coquetes per a berenar, que tenen molt bona pinta. Papallona, on estàs? Que no et trobo. Ui, alguna cosa està fent de destells. Què és això que em destorba tant a la vista? És un raig de sol! Sofia dona vots d'alegria. Que ganes tenia de que els dies grisos se n'anaren i per fi poder veure el sol. Quan el sol està fora, pareix que els dies siguen més alegres, que estem més contents i que hi ha més vida. Però el que de veres li ha alegrat a Sofia el dia no és que deixara de ploure i isquera el sol, sinó allò que s'assoma darrere del cirer. És l'art de Sant Martí, que ens anuncia
que si des de les finestres inventem moltes històries, es poden fer realitat i tot tindrà un altre color. I tot, segur, segur, eixirà bé. Conte contat, ja s'ha acabat!